el 100% de l'energia que produïm és renovable i el 100% de l'energia que comercialitzem també és renovable. Una empresa que el 2025 farà 100 anys. És una empresa local on hi ha hagut un diàleg amb el territori molt intens i jo crec que des del principi tothom ha entès quin era el nostre missatge, quin era el nostre protagonisme al territori. Nosaltres hem entès la llum i l'electricitat com si formés part de l'entorn de les persones. Feu-se mai a tallar la llum històricament fa 100 anys a les persones amb risc d'exclusió social o amb risc de marginalitat. Mai. Nosaltres no emmagatzemem l'aigua, sinó que la desviem, la turbinem i la tornem a portar al riu. Va haver un compromís amb tot el nostre entorn que compartim amb els nostres proveïdors i clients, que és que l'energia que nosaltres comercialitzem és renovable. I per tant, ho hem assumit, és un principi de la companyia, i ho apliquem i fem participar a tothom. S'ha de donar estabilitat al sector i la transició s'ha de fer de forma ponderada. Si no assumim l'energia renovable com una estructura d'estat i com una necessitat de país, difícilment es podrà fer la transició, perquè és que si no depenem de nosaltres mateixos i depenem de tercers, serà molt complicat donar-li certesa i visibilitat a preus i al subministre. Fa 100 anys, quan es va iniciar aquest projecte, doncs es pensava que assegurar el subministre de llum pel territori. Hem posat davant la seguretat del subministre sobre la rentabilitat de la companyia.